El monstre rosa. Era rosa i els altres eren blancs. Monstre rosa era gran i els altres eren petits. Sempre somreien per qualsevol tonteria, però els altres el seu pit els impedia. Vivien en un lloc on tot era de color blanc. El cel estava tapat per un gran núvol. Els arbres, les cases, fins i tot el terra era de color blanc. Quan jugaven a l'escondite, el monstre rosa sempre perdia. Però al pujar-se dalt dels arbres, el monstre rosa es queia. Quan arribava la nit, tots s'anaven cap a casa seva a dormir. Però sabeu què va passar, nois? Que el monstre rosa a la seva casa no cabia. Així que va decidir que se l'agafaria i dormiria abraçada d'ella i somiaria en descobrir uns altres llocs. Fins que un dia es va atrevir a buscar un altre lloc. El monstre rosa un viatge va iniciar per deixar el gran núvol, els arbres blancs, les cases blanques i tots els altres. El monstre rosa va creuar les muntanyes en bicicleta, va travessar el mar mitjançant el barco de paper i al arribar a l'altre costat se'l va posar de sombrero. Va recórrer tot el desert en què es dormia durant el dia i es cantava durant la nit. I així van passar els dies, les nits, fins que va arribar a un lloc on sí sortia el sol, però també sortia la pluja. I altres vegades, què penseu que sortia? El sol o la pluja? Oh, ha sorgit l'arbre Sant Martí! Va, vinga, m'ajudeu a dir els colors. El vermell, el taronja, el groc, el verd, el blau i el lila. Aquest lloc va conèixer molta gent, que a la vegada tots eren diferents. Va conèixer la bestiola pilota, que en lloc de caminar girava sense parar. Després va conèixer l'ocell de color groc, que podia volar, però també cantar. Més endavant va conèixer la granota, que sabeu què? Tenia 3 ulls. Sí, 3 ulls, que quan saltava podia mirar totes les parts. I després va conèixer el monstre blau, que donava unes abraçades millor que tots. Com veieu, el monstre rosa i el monstre blau reien i jugaven tot el dia. I quan arribava la nit, cada monstre anava a la seva casa. El monstre rosa en aquest lloc es va quedar a viure i mai va parar de riure. Vet aquí un gat, miau, i vet aquí un gos, bup, bup. Aquest conte ja s'ha fos. Espero que nins i nines us hagi agradat.